Hola, bona vesprada. Coses de la vida. Amb la presència de la pluja hem recordat avui aquest primer aniversari del gran diluvi que va inundar bona part de Sueca. Avui és un dia propici per recordar aquestes imatges i també per escoltar a la gent del poble què opina un any després. Qué fuerte, señores. Un tío nadando por la calle Ezequiel. Mira, el nadador. Michael Fell, de Sueca. Aquestes imatges d'un jove nadant pel carrer Ezequiel donaren fa un any la volta al món. I és que el que va ocórrer aquell 23 de setembre de 2008 va acabar per situar Sueca en el mapa. A tot l'estat es parlava de l'impressionant aiguada que en qüestió de 4 hores, entre les 4 i mitja i les 8 i mitja de la vesprada aproximadament, descarregava l'increïble xifra de 328 litres per metre quadrat. Tot el poble es veia afectat per eixe diluvi, tot i que zones com el carrer Ezequiel, el carrer Les Palmeres, el Polígon o el carrer La Verònica van córrer la pitjor sort. Avui, un any després, hem comprovat com cap sueca ni suecana ha oblidat aquella vesprada. Havia ni havia per tots els puestos, com jo no ho havia conegut en la vida, de desgotar i de tot. I el que més impacte em va causar va ser el xic que estava nadant pel carrer Ezequiel. Jo dic allà a la granja. Allí també hi havia, havia perdut les cases. I portaven portons i tot això i no... Jo vaig vindre a treballar de València i la veritat que em vaig clavar en l'avinguda Mestre Serrano i va ser espectacular perquè me clavien el cotxe allí i no sé si vas poder eixir d'allí o què. I al final vas poder eixir, però allò era un riu d'aigua i va ser una cosa, vamos, fora de lo normal. Mos pilla que és horari d'estiu, nosaltres obrim a les 5 i mitja i ja a les 5 i mitja estava diluviant. Llavors ja vingueren a les 11 de la nit, ja veguerem com estava tot banyat i tot pues, desastrós. Els carrers de Sueca s'han despertat avui també humits. La intensa pluja caiguda al llarg de la nit i del matí d'avui ha provocat els comentaris de molta gent. Un altre 23S és possible? Esperem que no. Canviem d'assumpte. Al voltant d'una vintena de ciclistes recorregueren ahir els carrers de la ciutat en bicicleta amb motiu del Dia Europeu Sense Cotxes. Abans, i amb l'objectiu de reivindicar un nou model de mobilitat, els assistents es reuniren a la plaça de l'Ajuntament, on un d'ells va llegir un manifest. Les demandes foren diverses, com ara la de reduir l'ús dels vehicles motoritzats privats en les ciutats, la creació d'una xarxa de carrers per a ciclistes i vianants, o el rebuig al projecte de construir 3 noves autovies a la Ribera. Amb aquesta iniciativa promoguda per l'Associació Muntanyeta dels Sants, Sueca s'afegeix al lema Millora el clima de la teua ciutat, amb el qual durant tota la setmana es celebra la Setmana Europea de la Mobilitat. Més coses. Este matí a l'Ajuntament s'ha presentat l'últim treball discogràfic del polifacètic artista sueca Daniel Claver. De cor i ànima és com s'anomena en la seva edició, ha col·laborat també la Regidoria de Cultura. La xaranga, No me hables, Andurinya, Qué peligro tiene, i així fins a 14 cançons, totes elles adaptades al valencià, formen part del disc De cor i ànima del sueca Daniel Claver Herrera. Este matí l'artista, acompanyat per l'alcalde, ha presentat el treball davant dels mitjans de comunicació. La Regidoria de Cultura ha col·laborat en la seva edició. Recordi que ma mare, totes les cançons que tenen este disc, li agradaven, totes, més, n'hi havia més, que no podia gravar tantes cançons, n'hi ha 14 cançons, i n'hi ha dos o tres o quatre que s'identifiquen molt, i jo vull fer això en homenatge a la meva mare, la dedique als meus pares, on estiguen, pues, sé que estaran contents. Fer un disco o adaptar cançons al valencià de cançons famoses que han estat número uns en tota Espanya i fora d'Espanya tenen un problema, de que no solen donar autorització d'adaptació perquè ells, les seues versions, quan parles en esta gent, és de que no volen que se cremen les cançons. Va tingut molta sort, vaig estar un any demanant permisos, me'ls van concedir tots, tant la EMI, la Universal, el mateix Juan Pardo en les seues editorials particulars. Era algo raro perquè tenia entès que mai havia donat permís per adaptar res. I jo me va sorprendre quan vaig veure que m'enviava una carta autoritzant-me totes les cançons. Han col·laborat amb mi gent molt important
a l'hora de l'edició. Per exemple, Quique Morales. Quique Morales és un dels tècnics avui més considerats en la comunitat valenciana, des del temps de Nino Bravo, de Juan Bau, tots els que triomfaren per ací. Era un dels tècnics que anava en directe i estava en els discos, en les cases de discos. Després, és la coproducció del CD, està feta, a part de la col·laboració de l'Ajuntament, com antes havia dit, també està feta per IP i per Fernando Romero. Fernando Romero és una persona que no sé si la coneixereu, este xic anava, el dia de l'accident de Nino Bravo, anava Nino Bravo en el cotxe. El Fernando Romero és el mànager personal de l'empresa on s'ha gravat això i és el director executiu del disco. Daniel és una persona desinquieta, en el bon sentit de la paraula, una persona polifacètica, una persona que treballa sempre en coses singulars o peculiars. Ell és coeter, ha sigut coeter i serà coeter de cor i ànima, o de cor i feixe, que diem a mare. Ell és artista, ell pinta i pinta molt bé, escultor, i així ens ho que tenim alguna escultura d'ell, com ara les de la Ronda Joan Fuster, i també ha cantat. Jo penso que hi ha que recolzar les iniciatives de la gent del poble, hi ha que recolzar les iniciatives que, com ara, ha fet Daniel i ha sigut capaç de traduir, però no només de traduir, sinó de traduir en una dignitat, en una gran dignitat, les cançons de Juan Pardo al valencià i cantar-les en gran dignitat. Jo vaig tindre la primícia de ser una de les primeres persones que ho vaig escoltar i, per tant, com a alcalde, recolzar aquesta iniciativa de Daniel, perquè jo crec que és una iniciativa peculiar, singular i que també li dona bon nom al nostre poble. El disc és també un homenatge a Juan Pardo, excomponent del grup Los Brincos. A Sueca es posarà a la venda en breu en papereries i llibreries. Mentre això ocorre, els avancem com sona. Ja veuen, o millor, ja escolten. Daniel no para mai de sorprendre'ns. Més coses, els parlem ara de vela. L'embarcació que ha fet Granell es va fer fa uns dies amb l'edició número 39 de la regata Bahia de los Naranjos celebrada a Cullera. El barco, patronejat pel suec Agustín Granell, es va imposar als 37 restants que participaren en una de les cites nàutiques més importants de cada estiu a la comunitat valenciana. El recorregut va constar de poc més de 12 milles i la prova va transcorrer amb un vent variable de 8 nucs a l'hora de l'eixida i de 12 direcció sud-est a la fi. El Cafés Granell pertany al Reial Club Nàutic de València. Per darrere d'ell es classificaren el Formidable en segon lloc i l'Arquitectònica en tercera. I ara, bàsquet. Estem a les portes d'una nova temporada per als equips del Club Bàsquet Sueca. Per a demà s'anuncia l'estrena al pavelló. Serà amb el trofeu Rostideix, que celebrarà un any amb tres partits dels equips juvenil, sènior i absolut del Club Bàsquet Sueca, en una vesprada en la que, a més, es presentaran tots els equips de l'entitat. En categoria masculina juvenil, el Club Bàsquet Sueca jugarà davant del Club Bàsquet Torrent a partir de les 4 i mitja. En acabar, serà el torn de la categoria masculina sènior, en la que l'equip patrocinat per Díster s'enfrontarà al Club Bàsquet Tavernes de la Valldigna. En finalitzar el partit, allò de les 7 i mitja, tots els equips del Club Bàsquet Sueca es presentaran davant la seva afició, en un acte que servirà de preludi al plat fort de la nit, el duel que enfrontarà el Club Bàsquet Sueca Copambu davant el Club Bàsquet Xenovès Xàtiva. En finalitzar el partit, allò de les 7 i mitja, tots els equips del Club Bàsquet Sueca es presentaran davant la seva afició en un acte que servirà de preludi al plat fort de la nit, el duel que enfrontarà el Club Bàsquet Sueca Copambu davant el Club Bàsquet Xenovès Xàtiva. I recomanant-los a tots vostès aquesta cita amb el bàsquet de demà, nosaltres posem el punt de final a este temps de notícies. Acabem, tornem amb més informació local el pròxim divendres. Que ho passen molt bé. Adeu. No em parles, no em parles.